mat aquí una qüestió importantíssima. Potser sembla que al sud prengui el camí més humil, però cal dir que si arriba això, la independència de Catalunya al sud, i assegur que aquí, a la Catalunya Nord, no sé el que portarà, si portarà canvis o què, però segur que portarà l'ocasió d'un gran debat, perquè segur que si arriba la independència de Catalunya, nosaltres catalans d'aquí ens tindrem de plantejar algunes qüestions, no? No cal pas dir que si arriba la independència de Catalunya serà un fenomen tot natural per tothom, que... No, si això arriba, portarà canvis aquí a la Catalunya Nord, això segur, La gent s'haurà de plantejar moltes coses, voleu dir? Sí, i tothom es posarem qüestions, Bon, tot això vol pas dir que hem de ser nosaltres també independents, però el debat seria obert i, mira, hi podria haver molts parlaments, Per exemple, Renat Rius, per la defensa de la llengua i la cultura catalanes aquí al nord, serà bo que hi hagi independència al sud? Potser, sí. Per la defensa de la llengua, sí. Penso que sí, perquè serà la llengua oficial del país que ens tocarà directament, Oficialment, avui som fronterers amb l'Espanya. Oficialment, però demà, si això arriba, serem de frontera amb la Catalunya. I ben segur que, siguem nosaltres mateixes en Catalunya, ben segur que hi haurà un gran debat. Per què? Perquè jo sóc segur que molta gent aquí, jo de primer, jo no m'ho amago, Jo de primer em sento català i de segon francès.